Bueno, ara aquest cavall és un cavall jove que l'estem domant ara, aquí deim ensenyar, a Mallorca deim Aragà. I bueno, jo el van dur d'excursió ahir i van anar per un camí, que hi ha roques, van anar a la platja, es va enganxar una ferradura amb una roca i se la va desclavar. I ara l'haurem de posar un poc plana i tornar-li a posar de nou. La sort és que no s'ha remput gens el casco i pràcticament no haurem de tocar quasi res. Simplement serà fer-li un poc net la ranilla i raspar una mica que quedi pla i després ja clavant la ferradura. Hi ha un quants claus aquí que s'han de treure, els claus vells. L'hem de fer una mica neta. I ara l'haurem de posar plana. Posem aquí plana l'enclusa. Bueno, sembla que ja pràcticament està correcte. I ara ja anem a veure el casco. Veurem què li hem de fer. El primer de tot, com que és un cavall jove, l'hem d'acariciar i quan estigui relaxat després podem començar. Bueno, el relaxam una mica, ens assegurant que no està tens, que estigui ben aplomat, més o manco, i amb una carícia millor que forçant li demanem que ens doni la mà. Bueno, aquest cavall és la segona vegada que li clavam la ferradura. Només l'havíem ferrat una vegada i és la segona vegada que li feim aquesta feina. Com veus, porta molt bé, un animal que no ha tingut cap problema. En principi, el primer dia hi vam tenir una mica de paciència i ara està relaxat i esperem que es deixi fer feina bé. Aquí el que veig, quan li he aixecat la mà, és que la ranilla, que és una part molt important del casco, perquè és el que bombeja la sang per les cames, que arriba fins al cos, una bomba de sang, pràcticament. És molt important que aquesta ranilla pressioni en terra perquè hi hagi bon riego sanguini. És una part del casco que normalment la canvien naturalment ells. Aquesta part que veus aquí aixecada és la part ve de la ranilla antiga, que ells la muden. Ara estic a punt de caure, jo l'únic que faig és acabar de fer-la caure, perquè surti la nova, que ja està sortint de fet. Feim un poquet net. Feim una miqueta net el casco, també per de dins, la palma, les barres. Bueno, ara li tirem un poquet de taló just, perquè ja vos dic que no havia anat ferrant mai, li van clavar la ferradura en la plom natural que tenia, però ara els talons han crescut una mica i ja aprofitarem per baixar una miqueta i posar pla al casco. Aquesta feina jo la vaig aprendre anant a ferrar com a ferrador amb un altre company que s'hi dedicava. Després jo vaig començar a fer feina amb ell, en plan d'ajudar-lo un poc per hobby, i a poc me vaig anar enganxant i ja vaig quedar a fer feina directament de so. Després, amb el temps, vaig decidir que el meu, a part de tot el que envolta els cavalls, era fer excursions. Per circumstàncies me va venir
això de fer excursions, que jo ho havia fet també des de molt petit, sempre ajudant un senyor que em feia, que va ser el primer a Menorca, un senyor molt conegut, que li deien en Biel Sivineta. I bueno, i això d'esferrar també m'agrada, però ara ja pràcticament l'únic que faig són cavalls meus i qualque amistat o compromís, ensenyar qualque cavall jove i en aquestes cosetes. A Menorca n'hi ha ja uns quants de ferradors. És una feina dura, però bueno, és agradable també perquè te mous per molt de puestos, coneixes molta gent i si t'agraden els cavalls pues, estàs sempre en contacte amb ells i és agraït. Vale, bueno, ara aquí mos trobam que la ferradura ja li queda una mica estreta. El casco havia crescut, això és una bona senyal, es havia obert, i l'haurem d'obrir una miqueta. Que s'obrin els cascos, que eixamplin, és una bona senyal. I ara provarem en les tenars d'obrir-la una mica i si no anirem a l'enclusa. Vale. És molt poca cosa. Si veig que així no basta, no queda bé, doncs anirem a l'enclusa i li donarem un poc més. Per això troc que això haurà quedat bé. Haurem quadrat, ara veurem, comprovarem. Perfecte. Ben igual que un traje fet a mida. I ara ja podem clavar. Això està pla, seu bé, la ferradura no balla. I el que farem serà posar-hi 7 claus. Posarem 4 claus a l'exterior, 3 a l'interior. Bueno, això de ferrar tot sol, avui en dia és bastant normal. Antigament, quasi sempre eren dos. Un que aguantava la pota i el ferrador. Però avui en dia ja quasi tothom ferra tot sol. Jo del lot n'he aguantades moltes de potes, era bastant dur. Ferrar un tot sol, si saps agafar la postura quan ja tens pràctica, doncs no cansa tant. Si en fas molts, doncs queda rebentat, però si no, doncs mira, tampoc no... Quan t'hi acostumes, ja està, quan dus un pot d'entreno. Ja tenim els 7 claus posats i en les tenars hem d'extreure una mica els claus. Sense passar mos, perquè també podríem esqueixar una mica el casco, si mos passam. I bé, en principi ja el tenim estret. Ara l'únic que queda és rematxar els claus, les puntes aquestes que s'obren, raspar una miqueta davall i després amb una eina que es diu el cocodrilo doblegam els claus perquè no tornin a sortir. El posant còmode, hola, hola. Tornant a relaxar, li demanem la mà cap endavant i li col·locam damunt el trípode. Hola, a vegades, les primeres vegades, senten un pot de curiositat i nerviosisme a la vegada i es mouen una mica, però bueno, ell és molt bon tio. I ara, amb el cocodrilo, dobleguem els claus, que això és el que és rematxar, exactament. Perquè quedi ben estreta i ben forta la ferradura i no la torni a perdre, si pot ser. I ara raspam una miqueta tot el que mos sobra. Hola. I doncs, ja està. Vale, listo. Molt bé. Bueno, reconem això. Ara anem, gruix. Vinga.
Op, op, oh. Molt bé. L'altra banda un poc. Bueno, op. Molt bé, Tito. Bueno, ara hem comprovat que no va coix, que la ferradura ha anat bé, està ben posada, ell està còmode i ja el duim cap a puesto. Ja hem acabat. Molt bé. Bona lot. Anem a puesto, va.